Aquest mes d'agost, el Centre Comercial Idosí Este Parc ha preparat un munt d'activitats per a gaudir en família. Els dies 3, 5, 10 i 12 d'agost pots refrescar-te al castell inflable amb tobogán d'aigua i una mini piscina. A més, podràs gaudir de xocs de construcció i balancins de 5:30 a 8:30. Recordeu que heu d'aconseguir les vostres entrades en The Jumper. El dissabte 20 d'agost a les 6:30 al Centre Comercial Idosí Este Parc apropa la platja a la nostra plaça i com ho fa? Molt fàcil, amb tallers familiars de vida submarina. Durant els mateixos aprendrem sobre la flora i la fauna submarina del mar Mediterrani i moltes sorpreses relacionades amb les nostres platges i el fons marí. I per últim, el dia 26, el cine i la plaça es vesteixen de gala per a rebre l'estrena de la pel·lícula Tadeo Jones, La taula Esmeralda. Gaudis amb tota la família amb pintacares, manualitats i sorteig de merchandising de Kitchenas. Jugarem i gaudirem d'una estupenda vesprada parlant en anglès. I ara anem a preguntar a la gent si va acudir a aquestes activitats. El Centre Comercial Idosí Este Parc ha preparat activitats com, per exemple, castells inflables, un sorteig de merchandising de Kitchenas... Bueno, activitats així per a famílies. Tu coneixies esta notícia? No lo sabía. ¿Pero tu aniries? Pues seguramente no, porque mis hijos ya son mayores y cosas de esta ya no... Bueno, pero es para toda la familia. Por ejemplo, también hay un taller familiar de vida submarina para saber más sobre el mar. A ver, es interesante. A lo mejor igual sí que lo vería. ¿Y qué te parece que se haga este tipo de actividad? Hombre, está bien. La gente de aquí, para los que vengan de fuera, da igual. Está muy bien que n'hi hagin iniciatives per als xiquets. ¿Y tú aniries, portaries a la teua filla? Sí, claro. ¿Tú vols anar? Sí. ¿A jugar? Uy, te vergonya. Sí. Pues súper bien, para los niños bien. ¿Conocías estas actividades? No conocía, no. ¿Y tú irías? Pues sí, si estoy, claro, tengo nietos, pues puede ser que sí. No lo sé seguro, pero puede ser que sí. Pues seguro que tus nietos se animan a ir. Seguro. No et perguis cap de les activitats que té preparades per a l'agost el Centre Comercial Idosí Este Parc i recordeu que a més podeu gaudir d'aventures en The Jumper i Guidom i de les millors estrenes de l'estiu en Ocine. I recordeu que el Centre Comercial Idosí Este Parc és tu punto d'encuentro.